Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure. Molt bon dia, què tal? Benvinguts una setmana més a aquest espai de Remeis Casolans, on tenim ja tot preparat per a perfumar la casa. I és que quan arriba la primavera i ve el bon temps i comencem a obrir i volem que casa faci també bon olor. Volem estar d'una forma agradable, que si ve algú que sent aquesta oloreta tan harmoniosa que tenim a casa. I és molt fàcil aconseguir-ho en 4 ingredients. Anem a fer 2 o 3 ambientadors, encara que ne podem fer molts més. Igual en algun altre programa es presenta alguna cosa més. Però en principi anem a fer uno que portarà un poquet d'aigua tibieta, un poquet de bicarbonato i el suavitzant que utilitzen per a la roba. L'oloreta de suavitzant que els agrade. M'és igual esta que una altra. Este és el que tenia jo, este m'agrada, este anem a gastar. Però el que tinguin en casa, si els agrada l'olor, és el millor que poden utilitzar. I el que anem a fer en principi és omplir la botelleta. Jo l'agafaig menudeta, però val la pena agafar un poc més gran, sobretot si la tinguem que utilitzar en casa, perquè si no s'acaba en seguida. Jo tenia esta mà, esta havia estat tibieta, val? Entonces omplim un poquet amb aigua tibieta. I després posem un poquet de bicarbonato, depèn de la botella. Si la botella és una botella més o menys com esta en spray, posaríem 2 culleraetes, com esta. Però com que esta botelleta és prou més menudeta, anem a ficar un poc menys. Ja saben que el bicarbonato és desinfectant, però també té el poder d'eliminar les olors. Anem a veure si així podem posar-lo. Absorbeix els olors. I este ambientador, sobretot, anem a utilitzar-lo en els teixits. L'aigua, recorden, està tibieta per a que es desfaci el bicarbonato. Si no, obstruïs el palet i no flitarà la botelleta. Quan ja està més o menys ben marejat, el que fem és posar l'ambientador. Acabem d'omplir la botella amb ambientador, el que ens agrada. Està taponat perquè hem posat el bicarbonato. Anem a veure si tenim així este palet. En un poc de sort. Estes són les coses del directe. Bé, ja va caient. I ara sí. Doncs si no meregem bé és el que va passar en el tubet. Tinguem que marejar molt bé abans d'utilitzar esta mescla, esta ambientadora, que fa una oloreta realment bona, Fa una oloreta realment bona. N'hi ha ara uns suavitzants molt, molt bons en el mercat. I ja tindríem el nostre ambientador caser fet al nostre gust amb molt poquets ingredients, com veuen. Un poquet de bicarbonato, aigua tibieta, i el suavitzant. I això mereixen bé. Este ambientador, bàsicament, és per als teixits. Podem posar-lo en la roba del llit, estaria el quarto ambientat, en les cortines, en els visillos. Podem tindre una botelleta com a ambientador en el cotxe, per a la tapisseria. També seria una bona idea. I després mereixen bé i després ja sols hem d'aplicar. Abans d'aplicar, sempre mereixar bé tots els ingredients per a que si n'hi ha un poc de bicarbonato es dissolga bé. Este seria una forma d'ambientar sobretot els teixits de casa. Després segur que coneixen el micado, les varetes estes que porten ahí dins un líquid i que anem pegant la volta segons van secant-se. Doncs tan fàcil fer un micado com per exemple, anem a utilitzar novament l'embudet, fiquem apenes una miqueta d'un oli. Jo ja teníem aquest oli d'almeles dolces i posem un poquet. Tampoc és molt gran la botella. Si la botella és més gran, puguem posar més oli. És molt fàcil de fer.
com que un ditet més o menys de la base, ficaríem d'oli. Després, posaríem una cullereta d'alcohol. Tenim tot a mà. Ai. I ara sí, ara posaríem l'oli essencial que ens agrada. Així tenia jo en casa una botelleta d'oli essencial d'àmbar, que m'encanta, i bueno, no té contagotes, però bueno, anem a posar un poquet, una xorraeta. També aquestes coses es poden fer avui. Si veiem que no fa molta olor, tornem a posar. I ja tindríem el nostre micado fet. Ara, menegem bé abans de posar els palets, o fins i tot podem utilitzar un palet per a merejar. Això podem fer en qualsevol botelleta, en qualsevol gotet, no fa falta que siga aixina. I posaríem estos palets. Hem de donar temps per a que els palets absorbisquen un poquet l'olor, per a que s'arremullen, es banyen. I després el que han de fer és girar-los de volta en quan, de tant en tant, per a que solten l'oloreta i el perfum. També és una cosa molt delicada, molt vistosa, si tenim un micado o un potet boniquet, qualsevol lloc el podem posar. I per últim, també anem a gastar el suavitzant, anem a fer una altra forma d'harmonitzar a través dels olors la casa, i és posant sal grossa, això és sal grossa, val? Quasi omplim el potet, però no l'omplim del tot. Deixem un poquet perquè hem de posar el suavitzant. 3/4 de tassa o del potet que anem a agarrar i anem posant poquet a poquet el suavitzant i menejant. És a dir, posem una o dues culleretes i anem menejant, a poc a poc. També es necessita molt poquet per a fer aquest ambientador i anem menejant. Continuem posant un poquet. Podem utilitzar el suavitzant que vulguem o en cada instància ficar un olor diferent. També pot ser. Este dura més o menys un mes. Posem un poquet més. Hem de mesclar-ho ben mesclat. I també si agarrem un potet que estiga bonico, si li posem una cinteta, un llacet, qualsevol cosa, doncs a més és decoratiu. Molt decoratiu, al costat de la tele, en estanteria, en qualsevol lloc, l'entrada de casa. Té que estar tot, la sal ha d'estar molt ben impregnada, però no té que tindre massa. Bàsicament, jo crec que ja està bé. És molt fàcil de fer, com veuen, fa molt bona oloreta. I aquesta seria altra forma d'ambientar casa. I ara, si a més vulguem fer que aquest ambientador sigui un repel·lent d'insectes, doncs li posaríem damunt uns claus. D'estos que utilitzem per a la cuina? D'estos. 5 o 6 claus que serveixen per a l'oloreta que desprèn per a repel·ler qualsevol tipus d'insecte. Així que tindríem ambientador, repel·lent d'insectes al mateix temps. I fins així, estos ambientadors. Després segurament hauran vist més d'una vegada que n'hi ha una llima i porten esclaus estacats en la pell, també serveix una taronja, una llima, un pomelo, qualsevol cítric, també podríem fer aquest tipus d'ambientadors. Molt facilet. Tenim una casa neta, ben neta, oberta, comencem ja a obrir portes, finestres, ambientar-se ja en la sensació d'estiu i al mateix temps doncs una casa aromatitzant en aquestes oloretes que ens agraden. I ja com a punt i final m'agradaria presentar-los avui, ja que comença el bon temps i volem cuidar la pell i tal, doncs volia presentar-los este producte que es diu Redefine. Són càpsules i bueno, el Redefine està formulat especialment per a mantindre una pell radiant i una pell saludable. Què porten aquestes càpsules? Col·lagen, que dona firmesa a la pell, porten també vitamina C per a que el cos fabriqui el seu propi col·lagen,
porten la coenzima Q10, el seleni, vitamines com la A i la E, que són potents antioxidants. També porten magnesi, que promou la hidratació de les cèl·lules, i per últim àcid hialurònic per a tindre una pell més tersa i més firme, al igual que fa el col·làgen. Així que és molt fàcil de fer, de prendre una al dia, no és gens difícil, i és una forma de cuidar la nostra pell per dins. Així posem el punt i final ja, però us espero la setmana que ve en més remeis casolans. Hi haurà moltes més coses que compartir i es espero a tots, no en falten. Es recorde que estem en Albaida, l'Herbolari de Salut en Albaida, en la plaça del Mercat o la plaça del Convent, i que tenim un telèfon de contacte entre vostès i jo. El telèfon a través del WhatsApp 66 17 62 8 69. Els espero la propera setmana. Adeu! Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure.